primero que nada, recordarles que esta sesión y esta actividad va a ser grabada, con lo cual aquellas personas que se sientan incómodas o que no hayan dado su consentimiento pueden simplemente desactivar el video, ¿vale? Primero que nada, pues también darles la bienvenida y agradecerles que estén aquí presentes en esta actividad en línea. Y mi nombre es Stephanie Asensio, soy activista de Ingeniería Sin Fronteras y también soy la actual presidenta de la Asociación de Alumnos y Exalumnos de Derecho Ambiental de Tarragona. Esta actividad, que consiste precisamente en el pase del documental Agua Térbola, el negocio de Agbar a México, y después una pequeña discusión y debate, se enmarca en la celebración de la Festa del Comerjus y la Banca Ética de Tarragona. El lema de este año pues, es cambia el teu consum y comienza a cambiar el món. Y desde el 14 de mayo se han estado programando diversas actividades, las cuales bueno, culminará el sábado 29 con la celebración de la fiesta en la Plaza Corsini. El objetivo de esta Festa de Comer Justo y la Banca Ética de Tarragona es precisamente visibilizar las injusticias y las desigualdades en los diferentes sectores del comercio internacional. Particularmente esta actividad va a estar siendo dinamizada, como les dije, por Ingeniería Sin Fronteras y por la Asociación de Alumnos y Exalumnos de Derecho Ambiental. Me gustaría hacer simplemente una breve introducción de estas entidades y bueno, explicarles un poco cuáles son nuestros objetivos. Ingeniería Sin Fronteras, que siempre hacemos esta aclaración porque el nombre no nos acaba de representar a todos, ya que en esta organización, además de ingenieros, también hay abogadas, hay ambientólogas, hay educadoras, etcétera, con lo cual siempre pensamos, ¿no?, en esta entidad como más allá de ingenieros. Y que inicialmente pues, va a comenzar como una organización de cooperación al desarrollo, pero a medida que han ido avanzando los años, pues hemos empezado a realizar diferentes tipos de proyectos, principalmente, ¿no?, aquellos que tienen que ver con la provisión de los servicios básicos y la gestión de los recursos en el territorio, intentando contribuir, ¿no?, a una sociedad internacionalmente más justa. Después, la Asociación de Alumnos y Exalumnos de Derecho Ambiental es una asociación que nace en el 2009 por iniciativa de un grupo de estudiantes de Derecho Ambiental de la Universidad Rovira y Virgili y tiene como objetivos promover los valores sociales y ambientales fuera y dentro de la comunidad universitaria. También intentamos realizar actividades de colaboración, como es el caso de esta, y hacemos igualmente ciclos y foros, jornadas, coloquios, etcétera, ¿no?, para promover sobre todo el conocimiento de estos temas desde la perspectiva del derecho. Antes de comenzar el video del documental que es Agua Térbola, el negocio de Agbar a México, un breve resumen que seguramente ya habrán podido encontrar por ahí el tráiler, pero bueno, este documental básicamente veremos cuáles son los impactos que ha tenido, ¿no?, Aguas de Barcelona en México desde que llegó en el 2001 y sobre todo también viendo el papel que juegan las transnacionales y cómo aprovechan el caso de la flexibilización normativa en estos países del sur para obtener mayores beneficios y negocios en el agua, ¿no? También vamos a través de este documental conocer cuáles son las luchas sociales que plantean estas problemáticas y bueno, un poco yo soy mexicana, con lo cual me da mucho gusto poder tener esta oportunidad de participar en este evento y bueno, también gracias a las personas que pudieron hacer este documental y mostrar un poco de la realidad de lo que pasa y hacer conciencia para pues empezar a tener mayores mecanismos para luchar y para generar resistencias. Bueno, ahora pasaremos a ver el documental y a la vuelta les haré la presentación de Dante, que es un compañero de Ingeniería Sin Fronteras, quien estará dinamizando la discusión en torno a este documental. Entonces, ¿les parece si damos play al documental
Y nos vemos una vez finalizado para generar esta discusión, este debate. ¿Les parece bien? Sí, muy Adelante. bien. Adelante, Dante. Hola, bona tarda. Bueno, primer de tot, agrair al CETEM i a la Fira el poder haver disposat, no?, d'aquest temps de poder passar aigua tèrbola. Al CEDAT també i a les companyes d'ASF Tarragona de donar-nos l'oportunitat, no?, de mostrar aquest documental, no?, que pocs cops se'ns deixa mostrar, no?, i tant costa fer, no? Bueno, per obrir el debat o contextualitzar una mica d'on ve la realització d'aquest documental, al final ja es veien, no?, les caràtules, però aquest documental és gràcies a la col·laboració entre Enginyeria Sense Fronteres i Poder i un equip de periodistes experts en matèria d'aigua que van decidir investigar una mica la relació entre el model mixt d'aigua de Barcelona amb Saltillo, no? Des de la campanya d'aigua d'Enginyeria Sense Fronteres teníem una necessitat molt clara l'any 2008, que era investigar i tenir arguments en contra del model mixt d'aigua, no? Perquè el que sí que hem vist durant aquests 25 anys que portem treballant arreu del món és que el model privat de gestió de l'aigua ha fracassat en la garantia d'accés d'aquest dret humà, però la següent ofensiva de les empreses privades, doncs, ha estat aquesta col·laboració público-privada, no?, que se'ns ven com la millor solució, però al final el que veiem, no?, i el documental mostrava, és que és una privatització encoberta i no fa res més que privatitzar el servei de l'aigua, no?, i d'una forma una mica més perversa, no?, com ja s'ha dit en el documental, perquè s'implica a la municipalitat, no? És a dir, la municipalitat és dins d'aquest model mixt, és dins d'aquesta empresa, no? Per tant, no només té el deure de controlar, sinó que també té una cadira en el que seria la gestió i alhora rep dividends, no? Per tant, és força pervers perquè ha de fer de jutge, no? Ha de controlar, perquè té el deure de garantir aquest dret, ha de controlar, però alhora està rebent diners d'aquesta empresa, no? Per tant, des del nostre punt de vista, el model mixt deixa els municipis lligats de mans, no? Llavors, també, com s'ha vist amb les últimes entrevistes a la Míriam Planes, d'Aigües Vida i d'ASF també, des de Barcelona fa 2 anys estàvem esperant una sentència, no?, que dictaminés si el model de gestió d'Aigües de Barcelona, que és l'empresa mixta que tenim a Barcelona i a 23 municipis més de l'àrea metropolitana de Barcelona, s'anul·lava o no, no? Això ve arran d'una sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que dictamina el 2015, crec que és, que l'empresa s'havia fet sense concurs, no? S'havia fet sense concurs públic, sense concurs de licitació. Hi havia tot un seguit d'irregularitats, no? Llavors vam estar esperant uns quants anys fins que això va arribar, bueno, Agbar va recórrer i esperant uns quants anys fins a l'última instància, que era el Tribunal Suprem, no? Que és aquesta sentència que es comenta en el documental, no? Que és una sentència que no l'esperàvem, no? La resolució va ser una gerra d'aigua freda, la veritat, perquè va en contra del que seria inclús el Tractat de Funcionament de la Unió Europea, no?, que diu que els serveis públics s'han de licitar, no? Però això també és una mostra més de fins on arriben els tentacles de grans multinacionals com Aigües de Barcelona, no?, com Agbar. I arran d'aquí, doncs, abans d'aquesta sentència també plantejàvem, inclús després ho mantenim, volem fer una consulta ciutadana, no?, per consultar a la ciutadania quin model de gestió prefereix, no? I en tota aquesta campanya de voler democratitzar el que és la gestió de l'aigua, doncs, vam identificar aquesta necessitat d'anar sumant arguments i estendre
aquest ideari de forma global, no? Perquè el que veiem és que el que passa a Catalunya no és quelcom aïllat, sinó que passa arreu del món, no? Com hem vist a Saltillo, és a dir, es repeteix un model i un model cuinat a Barcelona, no? Que això també, des d'aquí, des de casa nostra, també ens ha de fer veure la part de responsabilitat, no? Com actors del que li diríem les potències occidentals o del nord global, tenim front el que des de CF anomenem la crisi mundial de l'aigua, no? Que al final és una crisi que ens deixa amb moltíssima quantitat de població sense accés a aigua, no? amb condicions nefastes, una gran mortalitat de nens i nenes per no tenir un accés a uns serveis d'aigua de qualitat, i que no només ve donat per situacions geogràfiques o climatològiques, sinó que també ve donat per el model de desenvolupament que hem cuinat, no? Aquest model que just al final del documental es criticava, no? El creixement constant i un creixement constant que al final només enriqueix les butxaques d'uns pocs, no? I deixa l'interès comú a darrere de la porta, no? Llavors, això és una mica la intenció que teníem, no? des de SF, intentar fer aquests vincles nord-sud, com el documental mostra, no? Com bé ha mostrat, per denunciar el que serien les vulneracions de drets humans i drets ambientals d'una gran empresa, d'una gran transnacional com és Agbar, no? que alhora també està en un entramat, en una arquitectura corporativa que fa molt difícil, no? com comentaven les companyes investigadores que surten al documental, fa molt difícil demanar responsabilitats o poder seguir, no? de forma fàcil el que són aquestes empreses, perquè Agbar al final forma part de Suez, no? Que Suez és la matriu empresarial, és la segona multinacional més gran d'aigua francesa, no? I al final costa molt anar a demanar responsabilitats, no? Perquè tu vols fer una denúncia i denuncies que és Agbar, però Agbar et diu que no, que és una filial, no? Com vèiem, Aguas de Saltillo al final és una filial d'Agbar. Però si tu vas denunciar Agbar et dirà no, això és anar a Aguas de Saltillo. Tu vas a Saltillo i vas a la municipalitat, no? I el municipi et diu no, vés a l'empresa. I l'empresa et diu no, vés a Suez. I així es van passant la pilota, no? Perquè construeixen aquesta arquitectura que fa molt complexa demanar responsabilitats, no? Què més volia apuntar? Bueno, lo de sempre, que jo crec que és important dir-ho en espais com aquests. Des de CFE ho tenim molt clar, però com ja va passar el 2000, quan es va donar aquest moment que per nosaltres és una mica un èxit, però també és un fracàs de com va funcionar les polítiques neoliberals. L'impuls de privatitzacions el 2000 comença a fracassar, no? Perquè hi ha grans revoltes a Llatinoamèrica pel fet de que aquestes empreses no garanteixen l'accés a l'aigua, no? Però això torna a passar. I a Saltillo veiem, no? Quan la Glòria deia que el 8% de la població de Saltillo no té accés a aigua i que realitzen talls d'aigua de 10.000, l'he apuntat, no? 10.000 talls anuals que representen un 40% de la població dels municipis, no? O sigui, és una barbaritat. Alhora, no sé si el municipi ho diu, però Aguas de Saltillo té una política molt perversa, que és que si tallen l'aigua, tu com a veí, per reconnectar-te has de pagar una quota extra, no? Llavors, ho fa doblement complexa reconnectar-te al servei de l'aigua, no? I llavors també això, el documental es contrasta amb l'opinió del gerent d'Aigües de Saltillo, no? Que el Jordi Bosch, que deia català, per cert, que deia, no, nosaltres no tallem l'aigua. Clar, què vol dir per ell que nosaltres no tallem l'aigua? Per ell la solució és fer uns convenis i la gent que no accedeix o no pot pagar aquests convenis se li talla l'aigua, però per ell aquesta gent que no pot accedir a aquests convenis no existeix, no? Per tant, són paraules força perverses, no?
I llavors també qüestions ambientals, no? Això serien, tot el que hem comentat són qüestions més del que seria la vulneració del dret d'accés a aigua, però llavors també tenim qüestions ambientals que s'han mostrat i que són molt... són complexes i perilloses pel moment de crisi climàtica, no? D'emergència climàtica que vivim, no? O sigui, primer l'eficiència del servei de l'aigua, no? Tenim una gran multinacional, no? Que entra a gestionar l'aigua allà perquè en principi és una empresa super eficient, no? I el que veiem és que es perd més d'un 40% de la quantitat d'aigua que passa per la xarxa, no? Això és una barbaritat, no? Aquí a Europa, a Catalunya, per exemple, la mitjana de l'eficiència és d'un 75%, crec recordar, no? I ja ho creiem que és baixa, no? És a dir, de tota la quantitat d'aigua que utilitzem, a Saltillo perden un 40%, és moltíssima aigua, no? I alhora el que tenim és que a l'empresa li és igual el que es fan amb els recursos d'aigua, no? Perquè com vèiem, com explicaven la gent de les comunitats, quan entra Agbar, Aguas de Saltillo, el que fa és fer més de 10 perforacions a l'aqüífer sud de Saltillo, no? que abasteix moltes comunitats i el que fa és deixar sense aigua moltíssimes d'aquestes comunitats que alhora no estan connectades al servei perquè a l'empresa no li interessa, no? Perquè la rentabilitat la té el nucli urbà i no les comunitats, no? Llavors aquí també tenim un conflicte entre la zona rural i la zona urbana, no? I llavors una de les propostes, no, que es critiquen molt també en aquest documental i crec que és important destacar-ho, és aquest model de ciutat que les empreses volen construir, no, amb la connivència de la municipalitat, no? És a dir, construir una macrociutat en tota aquesta regió que és desèrtica i que no hi ha aigua, en un moment on ja hi ha una gran sobreexplotació d'aquesta aigua, no? Cosetes més a destacar, que jo crec que són interessants per ja fer el debat, no? ja callaria, i és també la presència de dones, no? Davant d'aquestes lluites. No? Hem vist que la majoria d'entrevistes que surten en aquest documental són dones i al final veus molt potents, no? De comunitats que s'autoorganitzen i defensen l'aigua fins on puguin. No? Per què? Perquè precisament són elles les que s'hi relacionen més directament amb l'aigua, no? I agafen aquest rol de cura d'aquests ecosistemes i s'apoderen per defensar l'aigua, no? I sense idealitzar-ho també, no? Perquè molts cops idealitzem el que és el paper del gènere en la defensa dels béns comuns també per una qüestió de necessitat, no? És a dir, sense aigua moren i per la situació en la que viuen, si no són elles qui defensen l'aigua, no ho farà ningú, no? També destacar això en un país on la violència de gènere és molt elevada i aquestes defensores s'arrisquen a greus situacions, no? És a dir, en el documental es comentava, no?, tot el tema de la seguretat, no? I la diferència que suposa defensar drets, no? I defensar lluites justes aquí a casa nostra amb el que suposa fer-ho allà, no?, a nivell de seguretat. Per tant, jo crec que això és una cosa que cal destacar i cal valorar, aquesta valentia d'aquestes defensores que han sortit, no? Entre elles tenim una companya que coneixem d'allà que fa poc va haver de fer un reclam a Nacions Unides perquè pateix actualment per la seva vida, no? Pel fet de defensar no només l'aigua, ella està implicada en la defensa de diferents drets humans, però entre ells un és l'aigua, no? Per tant, és una situació complexa si la comparem aquí a casa nostra, no? Tot i que aquí també tenim algunes situacions que són greus, no? No tan violentes i tan directes, però sí que la mateixa empresa utilitza pràctiques de repressió, però unes pràctiques més indirectes, no? Mitjançant el que seria la judicialització o sí, els tribunals, no? O sigui, nosaltres des dels moviments de l'aigua sempre diem que el que perden al carrer i el que perden amb la democràcia ho guanyen amb els tribunals, no? Llavors, per no estendre'm més, si voleu, podem obrir un torn
de preguntes o reflexions, us animo a posar-vos la càmera. Jo crec que farà un espai més proper per generar aquest debat. També teniu el chat per si voleu fer alguna reflexió, alguna pregunta, i les companyes de CTM, CF, CEDAT, anem responent, si us sembla. Bueno, igual y yo para romper un poco el hielo, que como les comentaba, a mí este documental me llena todavía más, ¿no? El ver reflejadas todas estas realidades, pero desde acá y en el sentido positivo de que se estén pudiendo visibilizar todas estas luchas, estos problemas, porque son también parte de aquí, ¿no? Como decían en el documental, son corresponsabilidad también de las personas que estamos ahora acá, en mi caso, que yo también de cierta forma estoy disfrutando de este tipo de nivel de vida, pero que ser conscientes, ¿no? Que esta corresponsabilidad por parte de nosotros y acá. Y una cosa que también me llamó mucho la atención y que lo puedo constatar totalmente es esta gran impunidad que existe del 98% en lo que prácticamente tu vida no vale nada. Y por lo tanto, todos los movimientos sociales y las luchas allá son sumamente complicadas, son sumamente... básicamente tienes muchísimo más que perder, o sea, pero a veces ya no tienes nada que perder porque te han despojado de todo, con lo cual lo único que te queda es tu vida para un país que lamentablemente por la gran alta impunidad pues acaba básicamente valiendo nada. Y otra cosa que también quería comentar, un dato, es que en la Constitución y en ninguna ley actualmente en México se reconoce este derecho al agua. En el 2011 hubo una modificación en la Constitución en la que decían que tenían que publicar esta Ley General del Agua, en el cual se pusieran todas estas previsiones para garantizar el acceso al agua, y hasta la fecha 2021, casi 10 años después de que por mandato de la Constitución se dijo es necesario esta ley para garantizar este derecho al agua, no se ha hecho y está en torno a una gran polémica. Inclusive me parece que ya ha habido demandas para activar al Poder Legislativo para que logre finalmente promulgar esta ley, que no sé si tendrá algún efecto, ¿no? Porque a veces es totalmente diferente lo que está plasmado en una ley, y como decía, una cosa son lo que está en la ley y otra cosa es la práctica, y es la voluntad política que realmente pueda reflejar algún avance en el país. Pero bueno, era un dato que quería compartirlo. Sí. Y yo ahora tenía el dubte porque yo tenia entès que al final sí que es va acabar recollint el 2011-2012, ara que comentaves, Stephanie, algun article en la Constitució que deia que cal garantir el dret humà a l'aigua. Pot ser? És que a mi em sona d'haver-ho sentit de la Glòria, ho vaig a buscar, perquè ella sempre... O sigui, arran d'aquest documental també, bueno, algo molt positiu, no? Que quan fas aquests tipus de projectes és que generen llaços, no? Llaços de confiança i diferents projectes, no? I amb la Glòria, que surt al principi del documental, doncs fa un mes i mig vam acabar una gira on presentàvem el seu cas i diferents casos de Llatinoamèrica on està present Aigües de Barcelona per denunciar els seus casos i fer el vincle nord-sud, i també el que comentava l'Estefani, no? Intentar demanar responsabilitats al paper que tenen, bueno, l'estat espanyol i Catalunya i França, no?, davant d'això. I ella comentava que malgrat en la Constitució està recollit aquest dret, l'empresa i la municipalitat el segueixen vulnerant. Però, bueno, estigui o no ho estigui, el que veiem és que a l'empresa li és igual, no?, ho estigui o no ho estigui, i ho vulnera, no? I també la municipalitat, perquè al final és un deure del municipi, per molt que delegui la gestió, no?, o estigui implicat
en una gestió mixta, és el seu deure garantir aquest dret. Claro, la cuestión es que la cláusula que puede haber está vacía de contenido y lo que se intentaba era que a través de esta nueva ley se establecieran las bases para conseguirlo, es decir, los mecanismos, los procesos, toda esta parte que le daría contenido para poder garantizar el derecho, porque es de manera indirecta, a través de ciertas previsiones, sí que se habla, ¿no? De garantizar el acceso al agua, a la vivienda también a través de, bueno, o el derecho al medio ambiente, pero no ha acabado de realmente tener un impacto en la práctica. Sí, totalment d'acord. Aquí, bueno, com a curiositat, aquí a l'estat espanyol ni es reconeix aquest dret en la Constitució, no? O sigui, sí. Però, bueno, al final aquests papers poden acabar sent paper mullat si no hi ha, no? Des de CF sempre ho diem, si no hi ha una ciutadania vigilant i no hi ha uns sistemes, no? Al final de governança enfortits, és molt complicat garantir aquests drets, no? Però segueix sent una reivindicació del moviment de l'aigua, no? Tant des d'aquí, bueno, de l'internacional, la garantia d'aquest dret en l'ordenament jurídic, no? I en la Constitució, no? Per protegir-lo en el més alt rang, no? I també, com deia ara Stephanie, doncs, arribar a desenvolupar-lo amb lleis, no? Allà ho estan intentant fer amb la llei d'aigua, doncs, ara mateix, com a curiositat, aquí, per exemple, a l'estat espanyol, s'està en procés de fer la transposició de la directiva d'aigua potable, que gràcies al moviment europeu de l'aigua, que és, bueno, un moviment de ciutadans i ciutadanes de diferents països de la Unió Europea que lluiten per un model de gestió públic democràtic i en equilibri amb els límits ecosistèmics, doncs es va barallar perquè en aquesta revisió de la directiva s'inclués el que seria el dret humà a l'aigua, no? Es va fer d'una forma molt vaga, però això ens permet a tots els estats de la Unió Europea, ara que s'ha de transposar aquesta directiva, doncs, intentar millorar-la, no? I des d'Espanya, des de la Red d'Aigua Pública, s'està intentant, doncs, no portar-ho a la Constitució, perquè és una cosa molt complexa, però sí amb aquesta directiva introduir qüestions per garantir aquest dret, no? Com seria una proposta que s'està treballant, que seria la qüestió del mínim vital, no? És a dir, arribar a poder oferir un mínim vital en situacions de vulnerabilitat o inclús d'una forma universal, no? Que, bueno, que Nacions Unides és que ho diu, no? És que no ens inventem res. La OMS ja ho diu, que per viure i per sobreviure necessitem una mínima quantitat d'aigua diària i que no ens la poden privar per les nostres capacitats econòmiques, no? Llavors són propostes que van encaminades a fer valer aquest dret, no? Una altra qüestió... La Isa tiene por ahí una pregunta que tiene la mano levantada. Hola, bueno, perdona, Dante, no sé si et tallo molt. Tira, que si no em talleu... Val. No, bueno, en primer lloc, moltes gràcies a l'organització de l'acte i, evidentment, al Dante per la teva explicació, que ha estat molt clara i molt, bueno, molt il·lustradora. Que, primer, una pregunta sobre l'impacte que ha tingut aquest documental allà i aquí. Hi ha hagut reaccions, per sobretot, no, del món empresarial. Volia saber, no, què ha passat, no? Després de... Si s'ha passat molt a Mèxic, heu tingut molts passos i bueno, quina transcendència està tenint, no només, bueno, això en el món empresarial, però també, evidentment, en els moviments socials s'està despertant, no? Més interès, etcètera, sobre el tema. Segon, volia fer un comentari de... El Dante ha fet una mica establert el paral·lelisme entre Barcelona, no? I el cas de Mèxic, no? Però de Saltillo, no? Però potser també intentar aterrar el territori tarraconí, no? I
bueno, que posa, jo soc d'ESF, també soc activista d'ESF, i posar de manifest que també estem intentant fer aquesta tasca de documentació, recerca del que succeeix a Tarragona amb la gestió de l'aigua, que també justament està gestionada per una empresa de la mateixa o d'estructura similar, no? Per una empresa mixta, on també l'empresa privada és Sorea, que també és del grup Agbar, amb unes condicions una mica diferents. És veritat que a Tarragona és 51% pública, 51-49, bueno, que també fer una crida aquí a la gent activista de Tarragona, no? Perquè s'animin a, no sé, a començar o seguir aquest procés, no? Que hem intentat engegar. També hem fet un estudi recentment, no? sobre la gestió de l'aigua a Tarragona. I també volia fer un altre comentari, sobre el tema aquest del reconeixement del dret humà a l'aigua, no? Que bueno, algun cop ho hem discutit, no? De veure potser en lloc d'anar municipi a municipi, intentar potser plantejar el procés des d'un altre lloc, que és potser més la via llatinoamericana, que s'ha sigut des de dalt, és a dir, intentar canviar el marc constitucional i consolidar des d'allà el dret humà a l'aigua, no? Però aquí sí que, com també part d'ESF, que estem molt vinculats a Equador i que hem utilitzat el model equatorià, no?, que reconeix el dret humà a l'aigua i on la gestió pública de l'aigua fins ara s'havia consolidat molt, també posar l'alerta en que justament estem en un procés de regressió en aquest sentit i de canvi de tendències en el país, i veurem realment ara com si el reconeixement d'aquest dret humà a l'aigua a nivell constitucional amb governs de color polític no tan favorable amb aquest model de gestió acaba realment guanyant o acaba cedint a les tendències i als poders privatitzadors, no? I bueno, també posar, vull dir, de manifest o posar sobre la taula això, no? De que països que han estat referents, no? Doncs ara estan en un procés de tambaleig, una mica de dubtes. Gràcies, Isa. Per la primera pregunta, el documental va ser una mica complicat perquè el vam presentar al Cinema Girona, va ser, 26 de febrer, no? O sigui, molt poc abans de l'inici de la pandèmia, no? Teníem tot un tema de gires que no s'han pogut realitzar perquè, bueno, se'n van anar a Norris per la qüestió de la Covid, no? Que ens vam haver de quedar tancades a casa i tot va passar a una virtualitat molt important, no? Llavors, durant aquest 2020 sí que s'han fet alguns passes, no? No ho he dit, però aquest documental és gràcies a una beca de periodisme de la DepReporter, que la gestiona la FEDE.cat. I, bueno, el vam presentar també al primer festival de les DepReporter, on es presentaven els projectes guanyadors. Són projectes periodístics per contribuir a la justícia global, i llavors hem anat fent petits passes, no? En centres cívics, festivals, no? Avui ens trobem aquí. Realment són molt importants i sumen, no? I contribueixen a potenciar el discurs i anar trobant sinergies, però sí que és cert que hem trobat a faltar el reconeixement o l'interès dels grans mitjans, no? Però això també és una mostra clara de la situació que vivim, no? Sobretot aquí a Catalunya i a Espanya, pel que nosaltres coneixem, que segurament arreu, bueno, Mèxic també és així, però arreu del món on tenim aquests sistemes capitalistes tan perversos, doncs deu funcionar de la mateixa manera, no? Però al final els grans mitjans estan força comprats per les empreses, no? I aquí a Catalunya la relació que té Aigües de Barcelona amb els mitjans, doncs és brutal, no? Per exemple, a TV3 veiem diferents sèries, no? Que Agbar
les paga, no? Inclús posa personatges i decideix el guió d'aquests personatges, no? El joc de cartes, per exemple. També veiem els grans mitjans, no? Vanguardia, Periódico, bueno, la majoria, que ofereixen publicitat d'Agbar, i nosaltres creiem que en aquests convenis, doncs, llavors no se'ls permet publicar qualsevol tipus d'informació que va en contra dels interessos empresarials d'aquesta empresa, no? Llavors, és realment complex posar en l'agenda pública, a través dels grans mitjans, aquest debat, no? És algo que estem treballant, però que costa molt, realment costa molt. De fet, el dijous passat fèiem una roda de premsa per denunciar l'estratègia, bueno, és una estratègia, l'estratègia de judicialització que fa Agbar, no? Que fa molts anys que la fa, però que ha agafat una ofensiva molt forta, i vam fer una roda de premsa al Col·legi de Periodistes de Catalunya, i la cobertura de mitjans doncs no era molt alta, no? Tot i haver sortit a Diari Ara, a la SER, no? I Nació Digital i petits mitjans, els grans mitjans els hi costa força treure aquestes notícies, no? I nosaltres sospitem, per no firmar-ho, perquè no ens anunciïn, que és per les relacions que tenen aquests mitjans amb l'empresa. I llavors, l'altra reflexió que tu feies, no? Que tu deies, models que tenim, que són exemple, comencen a trontollar, no? Per mi això també és una mica un reflex del moment que vivim, no? Un moment de multicrisis, no? Tenim la crisi ecològica i climàtica, que és imperant, no? Però aquesta també creua o té efectes llavors en crisis socials i econòmiques, no? Com hem patit amb la Covid, no? Llavors el que veiem és que en moments de crisi el model capitalista és molt, molt intel·ligent i se sap reinventar, no? I sap generar diferents moments de crisi social, no? Per posar sobre la taula els seus interessos, no? Ara ho comentaves amb el que està passant allà, no? A Llatinoamèrica, no? A diferents països, però aquí, per exemple, també d'una forma més silenciosa ho està fent, per exemple, amb els fons Next Generation, no? Aquesta quantitat de diners que ha de venir de la Unió Europea per la reconstrucció de la crisi, i el que veiem és que aniran a petar les mateixes empreses de sempre. De fet, Catalunya va treure un pla amb, crec que eren 28 projectes tractor per presentar, i uns quants d'ells tenien nom de trasbassament, i, no? O sigui, tota aquesta lluita que hem fet a Catalunya durant molts anys per impedir els trasbassaments, doncs ara es torna a posar sobre la taula, i els actors que estaven són els de sempre, no? I entre ells és Agbar, no? Per tant, venen temps difícils, temps on la col·laboració público-privada se'ns torna a colar d'una forma molt, molt, molt forta. I també crec que és important dir-ho, que són uns diners que venen de la Unió Europea que no són gratis, no? I que al final implicaran el que ja vam patir, no? amb l'austeritat de l'última crisi, és a dir, retallades socials, no? per arribar a pagar el deute que anem generant, perquè al final aquests diners seran deute, no? I deute que vindran amb retallar pensions, retallar drets, etc. Vale, veig que no s'acaben d'animar més. No sé si algú volgués fer una pregunta també pel xat. O voleu anar tancant? Però... Sí? Sí, per mi part, adelante. Ah, bueno. Laura. Laura, Guade. Vols dir-ho de veu, Laura? Vinga, anima't. Bueno, ho faig de veu, doncs, és que volia fer així. Bueno, doncs, primer de tot, felicitar-vos per aquest documental tan interessant i
i, bueno, i que visibilitza aquest problema de l'aigua, que diuen que serà una mica la propera guerra mundial que hi pot haver, no? Perquè amb el que estàveu explicant, amb el poc que sabia, reconec que avui m'heu fet visibilitzar un problema que és molt ampli i que realment les solucions passen també per fer aquestes reformes legislatives, no? per sortir aquests moviments socials que puguin col·lectivitzar l'aigua i ciutadanitzar l'aigua, que m'ha agradat molt aquesta paraula perquè també és com molt interessant, no? Jo soc treballadora social i el que volia aportar és que amb la situació del Covid ens vam trobar amb moltes famílies que sense feina o que es van quedar, bueno, que es van quedar a l'atur, quan els ERTEs, aquests pagaments dels ERTEs no arribaven i hi havia famílies que estaven a zero ingressos. El tema de l'aigua va ser un tema que va ser molt brutal. O sigui, teníem moltes famílies sense aigua, famílies que els adreçàvem a les fonts perquè finalment les fonts també es va tallar l'aigua en un moment del Covid en què la higiene, no, el rentar-se les mans contínuament era tan necessari. I jo crec que aquesta situació va fer surar que realment la desigualtat social que hi ha al voltant de l'aigua, no? I només era a tall de reflexió que, bueno, que moltes persones, molts professionals, molts tècnics i tècniques i els mateixos ajuntaments jo crec que es van adonar d'aquest problema de l'aigua entorn a les desigualtats i els talls de l'aigua que hi ha constants en moltes famílies. I després, en les famílies que viuen de manera ocupada, el problema que hi ha. Sobretot a les fonts, aquestes fonts públiques on l'aigua o és una aigua que està contaminada o és una aigua on no hi surt aigua, engegues i no hi ha aigua. I crec que abans, jo soc de poble, i abans obries, anaves a la font a veure aigua, rentar-te la cara, rentar-te les mans. I ara aquestes tantes dificultats amb aquesta privatització tan complexa i on aquestes corresponsabilitats són tan impossibles, no? Jo penso que la reforma laboral és una gran idea, però que després que es posés a la pràctica, no? Bueno, volia fer aquest comentari. Gràcies, eh? Gràcies a tu. De fet, bueno, crec que és per això, que crec que és superimportant i, bueno, que no ho hem dit, però i agraïm que hagi sortit perquè la part positiva, no? La part negativa també l'hem comentat, no? I és això, no? El Procicat va fer aquesta, no sé, va ser una recomanació dels municipis de tancar fonts i des de CF també ens vam posar les mans sobre el cap, no? De dir, com pot ser, no? Que una recomanació sigui en temps de pandèmia tallar l'aigua quan precisament la imatge que veiem és això, no? A tots els municipis, cues i cues i cues de gent a les fonts públiques d'aigua perquè el no tenir ingressos s'ha visibilitzat molt més, no? Aquestes situacions on es vulnerabilitza, no? La persona i el tema de la inassequibilitat de l'aigua doncs va créixer moltíssim, no? I això es va fer palès, no? Però de forma, no? Si girem la truita, també hi ha aquesta part positiva de que ens hem adonat de lo important que és l'aigua, no? Potser aquí a casa nostra no era tan visible, però és un debat que ha estat present, no? Entre les treballadores socials, jo crec que és un debat que ha estat molt present i que hem d'aprofitar aquesta embranzida per seguir reivindicant doncs, precisament això, no? Que l'aigua és un dret humà i que en temps de pandèmia, com la que hem viscut i les que vindran, no? Perquè no ens paren d'alertar de que aquest model de creixement només pot que generar externalitats i conseqüències com aquestes, doncs ens hem de preparar i tenir sistemes forts, no? Que garanteixin drets, no? I en aquest tema de la Covid també es va fer palès que el model públic és molt més garantista que el privat, no? Per exemple, Terrassa, que és una ciutat pionera en l'onada de remunicipalització de l'aigua, durant la Covid va fer un canvi legislatiu i va aplicar una mena de mínim vital, no? Per no sé si era per a tothom o per a les llars que acreditessin la situació de vulnerabilitat econòmica, no? Mentre, per exemple, a l'estat espanyol, la patronal privada, AGA, que recull totes les empreses privades, feia una carta al MITECO, al Ministeri de Transició Ecològica, demanant que s'aturés la moratòria de talls, no? Perquè crec que és important remarcar-ho. Per exemple, a Catalunya, no és, en principi, no es talla l'aigua,
on hi ha un subministre regularitzat, perquè hi ha una llei que la fruit de la ciutadania que ho impedeix, però l'Estat encara sí que es tallava, no? Però amb el tema de la pandèmia, doncs es va fer una moratòria als talls per tot el que comentàvem, no? Que s'ha fet palès que l'aigua és un dret humà i que s'ha de garantir en temps de crisi, però la patronal precisament li demanava al Ministeri que, si us plau, que o li deixés tallar o li allargués la concessió, perquè els seus beneficis privats s'estaven veient, bueno, s'estaven reduint, no? I aquí doncs també tenim arguments per dir que la gestió privada mai garantirà un dret, no? En temps de pandèmia ho estem veient. Simplement volia fer aquest petit incís. Jo, si em permets, una qüestió de les que has comentat, perquè he escrit un comentari al xat, però veig que no ha sortit. Has comentat això de la Covid i a mi m'agradaria puntualitzar que, per molt que el Procicat hagués fet, era una recomanació, però la competència la té el municipi, eh? O sigui, són els municipis que van tancar les fonts. Perquè si tu t'hi fixes, els cartells, per exemple, Aigües de Mataró o Aigües de Tarragona, ho diuen. O sigui, que és el municipi el que va decidir què feia. Eh? Només és amb aquest tema. I després, la pregunta que jo elevava és que no creus que la nova directiva europea de desembre del 2020, que és molt recent, que no està transposada a l'Estat espanyol, no defensa els més vulnerables i obliga les empreses gestores a ser més transparents? Perquè aquí hauran d'informar del preu de l'aigua per metre cúbic, hauran d'informar de tot el tema de fuites, o sigui, que els posa una mica entre l'espasa i la paret. Jo crec que les coses s'aniran solucionant una mica i aquesta ja és una primera legislació que ja posa els punts sobre les is a les empreses gestores. Una pregunta, eh? A quina directiva et refereixes? A la d'aigua? Jo m'estic referint a, clar, la directiva d'aigua de consum que va sortir publicada el 16 de desembre del 2020, o sigui, és molt recent, això. S'està sí. En aquests moments. Exacte, és la que comentava. Jo t'ho dic perquè el tema dels més vulnerables aquí està inclòs, eh? Tot el tema d'estalvi d'aigua, tot el tema de fuites, que jo crec que a banda de les gestores hi ha un tema molt important, que és la no renovació d'infraestructures i el tema de les fuites que tenen tots els ajuntaments, que només inverteixen de carrer en amunt, però no de carrer en avall. O sigui que els municipis tenen, per mi, una part molt important, no només les empreses gestores. Jo em dedico al tema de l'aigua i és un tema que el conec una mica en profunditat i el tema aquest és un tema que no se'n parla i que crec que aquí el nostre territori és un dels temes importants. Totalment. Aquí, com bé has dit, la competència és municipal, llavors són els municipis qui decideixen. I sí, això era una recomanació del Procicat i llavors els municipis deien, no? Però també és cert que molts municipis petits, no? Amb una recomanació del Procicat en temps de pandèmia, doncs s'espanten i no saben què fer, no? I si això ho combines amb que molts d'aquests municipis ni tenen una regidoria d'aigua, pel que comentàvem, no? Quan privatitzes l'aigua, doncs la governança la perds i el control el perds perquè la informació no la tens, doncs, no per defensar aquests municipis, precisament per criticar que no tenen aquest control i aquest poder de decisió sobre sobre el control de la gestió de l'aigua, no? I sobre la directiva, sí, crec que ho he comentat, que s'està en moment de transposar i, per exemple, des de la red d'aigua pública es vol millorar, no? Perquè, bueno, nosaltres formem part també del moviment europeu de l'aigua, que també ho he comentat, i per nosaltres és insuficient aquesta directiva. Sí que és cert que gràcies a la pressió que s'ha fet s'inclou aquest article 6 que parla del dret a l'aigua, no? On s'introdueixen aquestes qüestions de transparència, de que els estats hauran d'informar del nivell d'accés a l'aigua, etc. Però des del nostre punt de vista és força insuficient, tot i que celebrem que s'hagi introduït aquest article, no? El que sí que veiem és que ara, en el moment de transposar aquesta directiva, els estats tenen l'oportunitat de millorar-la, no?
I... Ja s'està fent, ja s'està fent. Ja estan treballant-hi les comunitats autònomes i tot el sector. Sí. I és una oportunitat pels moviments. Vull dir que al final, per anar tancant, si voleu, des d'ESF sempre considerem que, bueno, que sense una ciutadania vigilant, no, i participant, doncs és molt difícil que se'ns garanteixin els drets de forma, per art de màgia, no? És a dir, necessitem uns governs forts, necessitem uns municipis enfortits, no? Però també necessitem una ciutadania, primer, la que se la permeti participar i, per tant, tingui el dret d'accés a la informació, i llavors una ciutadania apoderada que defensi els seus drets i faci valer l'interès comú, no? Stefani, no sé si volies dir alguna cosa en algun moment. Sí, bueno, es que estaba pensando en si lo decía o no, porque igual ya es momento de ir cerrando. Pero era en relación a lo que había comentado Laura, que también nosotros trabajamos con la Alianza contra la Pobreza Energética aquí en Tarragona, y nos llegaron precisamente muchos casos de estas familias, ¿no?, que estaban en situación de vulnerabilidad, y que con esta medida tan drástica del cierre de fuentes, yo creo que por un lado visibilizó que al momento de tomar ciertas medidas existen ciertas personas que son invisibles, que no se acaban tomando en cuenta, que son precisamente estas personas vulnerables, y que también mostró cuántas familias dependen de lo que son las fuentes públicas. Y que de hecho desde el movimiento de la APE se defiende que no el hecho de tener acceso a una fuente pública es tener un acceso digno al agua, y mucho menos subventar, ¿no?, este derecho al agua. Y sí, totalmente de acuerdo con lo de Laura, ¿no?, que hubo muchísimas familias y bueno, que fue, y que de momento todavía hay muchas familias en la misma situación, que seguimos peleando por el derecho al agua. Vale, doncs... Perdona, has acabat, Stephanie? Sí, sí, sí. Vale. Pues moltes gràcies una altra vegada, eh? Gràcies a Enginyeria Sense Fronteres i a l'Escola de Dret Ambiental de Tarragona. Vale. Veig que al final hi ha hagut debat i tot, eh? I la Teresa de Mans Unides ens ha sorprès aquí. Bé, ja ens ha encès el debat. Sí. Molt bé. Jo estic al Departament de Salut i vam lluitar perquè hi hagués almenys a Tarragona una o dues fonts obertes durant la pandèmia perquè la gent que viu al carrer tingués aigua, que va estar oberta la de la Via Augusta i la del balcó, el Passeig de les Palmeres. Vull dir que cadascú des del seu lloc, el que passa que els ajuntaments doncs tenen, com he dit abans, la competència. Molt bé. Bueno, i moltes gràcies també a la resta d'audiència. Vale? Jo només us vull tancar recordant que aquest dijous encara farem una última ponència online, val, que és la que organitza Una Finestra al Món sobre armes i drets humans al Sàhara Occidental. I que el dissabte hi ha la festa a la plaça Corsini, en format presencial, aquesta sí, i que esteu totes convidades. És el dissabte, aquest dissabte, dia 29, de 10 a 2. Vale? Moltíssimes gràcies a tots i a totes, i fins la propera. Gràcies. Adéu. Gràcies. Estigueu bé. Adéu. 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 Bona nit. I merci. Adéu. Adéu.